Bon dia! Som en Martí Pitarch i entrevistaré la meva padrina Maria, que és la mare de ma mare. És mestra i s'acaba de jubilar. Aquest és el primer curs que no va a escola. Hola, padrina! A classe estem fent un treball sobre la infància dels nostres familiars. Em podries contar alguna cosa? Clar que sí. Què vols saber? Quines juguetes teníeu? A què jugàveu? Abans no hi havia tantes juguetes com teniu vosaltres ara. Jo vaig tenir durant molts anys una Pepa i entre ma mare i jo li fèiem vestidets amb retalls de tela. També jugava amb un cavallet de pal del meu germà i corria amunt i avall per tot el carrer. Jugaves al carrer? Sí, és clar. Sempre estàvem al carrer jugant amb altres nins del veïnat. A la corda, a la goma, a la baldufa, a mocadoret. Jo era un poc esborbat i queia molt sovint, per això duia sempre els genolls pelats. Sí, he vist una foto en què tens una ferida al genoll. Quan jo era petita, hi havia ràdio a les cases, però no hi havia televisió. I la roba es rentava a mà. Això sí que era una feinada. Quan vares tenir mòbil? Mòbil? No existien els mòbils, Martí. Només a 3 o 4 cases del poble tenien telèfon. Hola, quin desastre! Vols dir alguna cosa més? Ai, rei, ara no se m'ocorre res. Moltes gràcies per la teva col·laboració, padrina. De res. M'alegra molt haver participat en el teu treball. Adéu. Adéu.